Hola, em dic Adrià. Hola, em dic Gerard. Hola, em dic Carol. Som alumnes de quint A i anem a explicar-vos les palanques. Jo les de primer gènere. Jo les de segon. I jo les de tercer. Ara tornem! Això són unes alicates, que són de primer gènere. Per què? Perquè així tenen el punt de suport. Així fent la força per tancar o doblar un ferro com aquest. I el ferro seria la resistència. Vaig a veure si el puc trencar. Això és una palanca de segon gènere. Com vegeu, és un trencanous. És de segon gènere perquè així té el punt de suport. Així té la força en l'impliquem. I això és la resistència. No puc trencar. Este és de tercer gènere. Com veu, així està el punt de suport. Així la força i així la resistència, que és el paper. Vaig a agrapar-ho. Com veu, ja està agrapat. Ens despedim de vosaltres. Moltes gràcies per haver-nos vist. Adeu! Adeu.